8 carrers conformen el barri de Blancafort, als afores de la ciutat de Reus. Les cases unifamiliars i adosades marquen el paisatge de la zona juntament amb les masies que rodegen aquest espai. Però si és conegut el barri Blancafort és per la seva proximitat amb la carretera de Misericòrdia, una infraestructura en la qual la Generalitat ha pressupostat inicialment 2 milions d'euros. El projecte, però, ha despertat diferents opinions. En principi estava previst fer la rotonda en un lloc davant del Tenis Monterols, on nosaltres pensàvem que era el més lògic, perquè és el lloc on coincideixen en total 5 camins, 5 sortides. Però sembla ser que fa 2 anys, nosaltres això va ser una sorpresa, perquè fa 2 anys van canviar la ubicació, sembla ser, el motiu no ho sabem, però té tota la pinta de que serà un tema de pressupost i ara la faran, diguéssim, a l'alçada del carrer Anglaterra de la nostra urbanització. A la vegada que fan la rotonda, nosaltres vam posar sobre la taula un tema que no estava previst en cap projecte i era que s'acabessi de construir el que seria el tram de vorera i carril bici des de la rotonda de la T11 fins a l'urbanització Blancafort. D'alguna forma per facilitar l'accés a la ciutat, perquè d'alguna forma estem aquí a 700 metres del Santuari Misericòrdia. No? Jo crec que serà una forma de revitalitzar aquesta part de la ciutat. Mentre que l'associació de veïns demana justament que es mantingui la mateixa entrada al barri, el Club Tenis Monterols confia que les obres permetran augmentar la seguretat dels vehicles. La rotonda i la millora de la carretera serà un bé per tots. Al final la farem més bé o més malament, o la farem 100 metres més amunt o més amunt, que ara ja està definit. I ara, una vegada definit, segur que serà una millora per tots. Ens comportarà algun inconvenient en alguns moments determinats, però ens aportarà seguretat, que és el que busca aquesta carretera. En el nostre cas, hem sortit guanyant amb la mobilitat de la rotonda. Amb el projecte anterior, la rotonda es feia just davant de la nostra entrada, i aquí ens expropiaran una miqueta més, per la qual vam fer les nostres al·legacions i tal i qual, però en el moure la rotonda, doncs l'expropiació per nosaltres és mínima. El que sí que ens comportarà és que quan sortim del club per anar cap a Reus, doncs haurem d'anar fins a la rotonda, que estarà a 50 metres, donar la volta i anar cap a Reus. És l'únic inconvenient que tenem els que anem cap a Reus des del club. L'entrada serà directa, o sigui, des de Reus entrarem directes al club, i els que venen en la direcció contrària, que són els que venen de Cambrils, doncs això és el que estem intentant, solucionar aquest mica d'entrebanc que tenim, que puguin entrar directament per la rotonda i cap al club sense tindre d'anar a la rotonda de la T11, que seria el pitjor dels escenaris pels nostres socis. Per ara, aquests 1,85 milions d'euros que es preveuen de l'administració catalana serviran per dur a terme la fase 2 de condicionament de la carretera entre Reus i Cambrils. En els 8 carrers amb noms de països europeus que formen part del barri Blancafort hi viuen unes 80 famílies, el que es tradueix en prop de 300 persones. A dia d'avui, salta a la vista que aquesta és una zona dormitori. Al carrer costa trobar veïns. La raó és que molts d'ells es troben treballant i, per tant, no són a casa. El barri és un barri jove, de gent jove. Potser jo soc dels més grans dels que estan vivint aquest barri. Això què significa? Tenen la canalla, doncs, tenen l'edat escolar o fan activitats. Llavors, això vol dir que cada dia s'han de desplaçar. S'han de desplaçar al centre. Però si tinguéssim eines com aquesta vorera carril bici, doncs potser en tema bicicleta o hi hauria un altre tipus de connexió. Tot i que és un barri dormitori, la gent no s'adorm. De fet, les famílies han fet possible la creació de 2 nans ben particulars. Els nans es van crear, van fer com una crida al jovent que havia a l'organització, que fessin dibuixos, a veure com havia de ser els nans. El nom el teníem clar perquè era la Blanca i el Fort, que seria el més fàcil. Xavi Nogués es va fer el mollo i es va fer tots els nans. No? El barri és tranquil, amb poca gent pel carrer, però no per això vol dir que sigui solitari. No és solitari, no, perquè tothom vigila. Aquí hi ha 4 ulls, aquí tothom vigila. El que passa és que tothom està a casa seva. I com que a casa seva ja tenen el seu jardinet, la seva piscineta, les seves coses, doncs ja tenen tots els jocs allà. La canalla està dintre i tothom està dintre. Però si hi ha un cotxe raro aquí o alguna cosa, ja s'espavilen.
Aquests quatre ulls es tradueixen en una antena de seguretat que porta 8 anys funcionant. L'objectiu és ben clar. Estar al tanto de la urbanització i com que jo era el primer que havia vingut a viure aquí i tenia gos, doncs que el passejava cada dia 2 o 3 vegades i tal, i aleshores doncs, la idea és que si veus un cotxe raro que està aparcat, que el tornes a veure un demà o a ratos o tal, puguis avisar immediatament a la policia i jo tinc un número directe amb ells. I ells, quan lo reben la trucada, saben que sóc antena d'aquí. Amb tot, el barri Blancafort s'autodefineix com a calmat, però alhora en peu de guerra per defensar els projectes que considera vitals pel seu futur, com és el cas del carril bici de la carretera de Misericòrdia. But now the time I would have liked.